En este capítol diu que un club de solters és la clau de l'èxit per a un home amb ganes de fer amics. Faré la prova. Bona sort. Hola, bonica. T'agradaria ballar esta cançó amb mi? Sí, per què no? Sí! Sí! Has sentit això, Garfield? Ha dit que vol ballar amb mi. És un miracle. Senyoreta, després de vostè. Arreglaet. Allà va! Arreglat. When you're feeling down, here's something you can do to turn those blues around. Yeah. When you're feeling low, here's a little bit that you can do. That's all. Shake your phone, shake it, wag that tail, wag that tail. Well, move to the music, yeah, yeah, yeah. Shake your phone, shake your phone. Ei, inútil! Què no veu que s'ha acabat el disc? Què? Quan? Ostres, aprens a ballar una cançó i bum, canvien la música. Imagineu-vos-heu.